Avui som a l'Escola Víctor Català per presentar el cas d'en Marco. Marco, juguem junts? Sí. Ara ens anem a la classe d'en Marco. Com et sents al estar al costat del Marco? Jo em sento molt bé, sobretot perquè és molt bon company. A la classe l'ajudo. Al pati juguem tots junts i moltes coses més. Ara que tens molts més amics, et sents a gust a la classe amb nosaltres? Sí, és fantàstic. Saps què és un verb? Un verb és una paraula que vol significar, que vol